Desde el Grupo Popular de la Diputació, com fem en totes les fires de Fitur, hem vingut així per estar al costat dels nostres pobles, no? Quan no pot ser d'una altra forma. La veritat que és una fira, com tot és diferent, però bueno, especialment diferent, perquè és la primera després de la pandèmia, la primera que volíem utilitzar ja per oblidar tots aquests anys que han passat i la primera també d'eixir ja, no? De despegue cara a la normalitat. Al final, el turisme en la província de València especialment, no? és un motor molt important i la veritat que a dia d'avui pareix que innovar ja siga complicat. No? S'està parlant de... A mi mateixa, no? Estàvem amb el nostre president, en Carlos Mazón, parlant de metaverso i n'hi ha molts destins. No? La veritat que l'oferta és molt variada en la província, des de platja, hasta turisme interior, Olem Graf, Olem Xocoteig, però bueno, jo crec que, sobretot com a municipalista, posar especial menció a aquests pobles, no? Els pobles Xocoteig, que moltes vegades són l'únic recurs que tenen, i jo crec que hem d'apostar fort per ells per ajudar contra l'espoblament i per a sobretot que no n'hi hagi pobles de primer i pobles de segon i que els veïns i les veïnes de la província de València, pues, puguem viure dignament de tots els municipis.